viniste aquí? Bueno, porque me dijeron que aquí te preparan muy bien para la SELE y me preocupo por mi futuro. ¿Y te ha costado integrarte siendo de otro país? La verdad es que no, porque aquí todos te apoyan mucho y hacen que te sientas en un ambiente muy cómodo. Sí, és veritat que des dels primers cursos als més petits hi ha molta inclusió i treball d'equip dins de les diferents classes. Tu com veus la cohesió de grup? Jo ara mateix veig que la nostra classe tenim una gran pinya i després passes pels passadissos i totes les classes sí que veus que tothom parla amb tothom i és molt guai. I què opines de les instal·lacions de l'institut? Doncs la veritat és que són bastant bones. Tenim 3 pistes de futbol al pati, a més dels laboratoris de química, de física, on fem moltes pràctiques, i els tallers de tecno. Sí. Sí, parlant de tecno, a tu què t'estan semblant les noves classes de programació? Classes de programació? Molt interessants. Són molt completes i molt senzilles. Què et sembla, tu? Sí, jo opino el mateix. Les classes a vegades t'has de fixar en coses molt detallades, però els companys ens ajudem mútuament. Jo estic molt content. Bueno, jo soc més de biologia, però la meva assignatura preferida és català. Sí, és cert que les classes de llengua sempre les intenten fer molt interactives. Sí, a mi el que més m'agrada és quan anem al teatre. Sí, és cert que tenen molts mètodes per ensenyar-nos a pensar més que altra cosa.